El tema de les condicions de treball és un tema central, perquè acaba sent el que sosté l'activitat econòmica. Clar, si hem de ser competitius a nivell mundial a costa de reduir els drets laborals i a costa d'uns salaris baixos, tenim un problema. Tenim un problema col·lectiu com a ciutat. És que si no podem viure dignament del treball turístic en una destinació mundial, ens hem de replantejar moltes coses. Si jo no puc treballar en un equipament turístic i viure al barri del costat i fer-ho dignament, no mal vivint, sinó poder assentar-me i poder pensar en un futur a llarg termini, si això no ho puc fer, si això no m'ho dona, aquesta activitat, com a col·lectiu, ens hem de replantejar moltes coses. I això passa per o pagar el que es mereix dignament els treballs que avui estan molt mal pagats, o passa per posar el focus en un altre sector. Jo crec que el treball és un dels temes centrals en l'anàlisi del turisme per múltiples motius. Per una banda, ha sigut el gran element de legitimació per la pròpia indústria turística. Ha servit per justificar qualsevol tipus d'inversió o ajut públic cap a aquest tipus de sector d'activitats. I dit això, és veritat que és un sector que genera i genera molts llocs ocupació, però hi ha una discussió pendent, que és quin és el tipus d'ocupació que genera, quina és la qualitat del treball que està generant el turisme. I això ens porta a discutir si això és tan important, i ho és en termes d'ocupació, hem de poder discutir també de què significa el treball en l'àmbit turístic. Llavors la discussió té molts punts prims per mirar. A vegades es parla del precariat com una categoria fixa o una categoria estable d'una nova classe social, i en realitat el procés de precarització el que és fonamentalment és un procés, o caldria entendre'l com un procés de degradació, de rebaixa, de condicions laborals del conjunt dels treballadors i les treballadores. S'ha de diferenciar molt el model de turisme, el model de ciutat i si ets sol i platja o ets urbà, i quin model de turisme urbà tens a l'hora de parlar d'això. No s'ha separat prou i en realitat llavors et genera el que et genera. Jo, per exemple, quan em parlen d'externalitzacions, no? Òbviament, l'Estat té una llei que et permet fer externalitzacions. Aquestes externalitzacions es fan depèn de quin tipus d'apartaments, doncs perquè són més senzills de gestionar, perquè les empreses ho saben fer millor. Hi ha altres empreses que pensen que l'empresa d'externalització ho fa millor, hi ha altres que ho fan pitjor, hi ha que ho fan per un tema de volum, per gestió de personal. Per tant, però al final la llei et permet fer externalitzacions, el que òbviament s'ha de fer bé les externalitzacions. Jo sóc el primer que dic, escolta'm, si hi ha alguna cosa de l'externalització que no es fa bé, l'administració té l'obligació d'inspeccionar-ho i de sancionar-ho, no? Per tant, que defenso el fet de que es pugui fer però que s'hagi de fer bé. Malament si defenséssim que no s'ha de fer bé. I després hi ha una dada que jo crec que en els temes laborals jo crec que hauríem de fer, i és una cosa que a mi personalment em va preocupar ja des de fa uns quants anys, però haig de dir que no hem pogut cercar, és que una cosa són els sous que es paguen en determinats àmbits de la província, perquè l'estadística és l'INE, Institut Nacional d'Estadística, que fa una aproximació per província. I mai hem aconseguit fer l'estimació Ciutat de Barcelona. Ho dic perquè a vegades hi ha un punt de distorsió en aquesta realitat. Per què? Perquè és veritat que en aquest sector del turisme hi ha molta temporalitat, i en aquests municipis que jo abans he esmentat hi ha temporalitat, perquè és la imatge que octubre, novembre tanquen i no tornen a obrir fins abril, depèn de quan sigui Setmana Santa. En el cas de Barcelona no existeix, i per tant és tot l'any ja. Per tant, aquest factor de és un treball estacional, a Barcelona aquest fenomen comença a no existir ja. Ja fa temps que jo crec que no existeix. Això també passa en altres ciutats, Madrid. En canvi, és veritat que hi ha altres ciutats d'aquest país que turisme s'associa a temporalitat. Ara tindrem dintre poc el pic de començar a tornar a increments ocupacionals perquè, bueno, Barcelona no existeix. Per tant, tota la contractació laboral i l'estabilitat i tot l'anàlisi que es fa, com a mínim el cas de Barcelona i Madrid, jo crec que haurien de tindre un punt de finesa en anàlisi estadístic que jo crec que l'haurien de fer amb un punt de matís, que no vol dir que no hi hagin problemes,
però jo crec que hi hauria un punt d'aproximació que no és exactament el mateix que té la província, que no vol dir que no continuïn a venir problemes, repeteixo. Però l'aproximació més fina jo crec que no l'estem sabent fer, entre altres coses perquè ens manquen dades. Totes les dades de creació d'ocupació ens diuen que la restauració a tot Espanya crea el doble que la mitjana que els altres sectors productius. Poca broma. Quan en un sector d'aquesta importància en la recuperació econòmica i en la creació de feina durant més de 2 anys el tens permanentment colpejat sense donar-hi respostes ni solucions i posant en risc la seva viabilitat, està jugant no amb la vida de moltes famílies, que ja és important de per si, no amb la vida de gairebé 70.000 treballadors directes, com l'Ajuntament deia fa pocs mesos que hi ha la restauració, està jugant amb l'economia de la ciutat i està jugant amb la capacitat de que aquesta ciutat tingui coixí suficient i energia suficient per continuar tirant endavant i ser una ciutat d'oportunitats i ser una ciutat d'èxit o ser una ciutat de fracàs. El único argumento para defender la desregulación o una falta de regulación de la actividad como se ha hecho hasta ahora ha sido únicamente el discurso del miedo. O sea, vivimos en una crisis económica que ya probablemente no saldremos nunca, de la que no saldremos nunca, y el turismo ha servido desde determinados sectores empresariales, ha servido para defender un discurso en el que sin turismo estaríamos mucho peor, es nuestra manera de salvarnos de la crisis, de paliar los efectos negativos, cuando en realidad, como vemos, cuanto más turistas tenemos, más problemas tenemos, no solamente en el espacio público, no solamente en el aumento de los precios de la vivienda, pero también tenemos condiciones laborativas siempre peores, ¿no? Uno de los efectos negativos, ¿verdad?, que el turismo tiene permite a algunas personas acceder al mercado del trabajo, pero es un sector muy precarizado, lleno de irregularidades, y no sé si esto es lo que más conviene a la ciudad. Un dels efectes que està tenint aquesta forma d'organitzar el treball amb una sobreintensificació, amb una sobrecàrrega de feina, però paral·lelament amb una degradació de les condicions contractuals, d'inseguretat, de por, de malestar, és l'efecte que té la salut de les treballadores i els treballadors. O sigui, aquesta sobreexplotació laboral que s'està patint té repercussions. Una és molt física. És el cansament, és l'esgotament, és no poder servir per res quan un arriba a casa, però és el dolor dels cops que s'ha donat un corrents per poder acabar la feina, però és la repetició de moviments constants que acaba tenint efectes directes sobre determinades lesions, sigui el túnel carpià, sigui les lumbars, sigui les dorsals, sigui el genoll dret, que és amb el que arrosseguen cap endavant el matalàs quan l'han retirat. És aquest tipus de fenòmens són repeticions que acaben derivant en problemes que han de ser resolts via intervenció quirúrgica. Llavors aquest és un tipus de problemàtica. Per fer front a aquesta situació de dolor i de malestar i d'angoixa diària per poder aguantar la feina, la repercussió immediata és la medicació. És que les treballadores i els treballadors en el sector turístic en aquests moments s'han de medicar per poder aguantar la seva jornada. S'han de medicar de forma molt intensa per aguantar el dolor, per aguantar la necessitat d'estimular-se per poder fer treballar amb aquells ritmes que els està exigint. Si a això li sumes que hi ha una situació de por, d'inseguretat, de treballadores precàries que difícilment demanaran hora per anar al metge i que han d'acabar treballant amb febre o malaltes, perquè si no saben que es juguen, que no les tornin a contractar, doncs és l'automedicació per fer front a aquestes situacions. Per tant, tenim tota una dimensió física amb unes repercussions via intervenció quirúrgica i via medicalització que estan fent uns efectes en termes de salut molt greus. Però després hi ha una altra dimensió, que és la dimensió psíquica o psicològica, que és amb aquestes formes de treballar, amb l'angoixa, amb el saber que si no acaben les habitacions no poden marxar,
I si no poden marxar, no poden anar a recollir els nanos a l'escola, o no poden fer altres feines, o no poden compaginar amb altres activitats lògiques de la seva vida quotidiana, la por a perdre la feina, la por no ser renovada, etc. Tot això va creant una situació d'angoixa que quan arriben a la nit difícilment poden dormir per molt esgotades que es tinguin. I per tant s'han de medicar també per poder dormir. Per tant, el que ens estem trobant és una pilota en la qual a la nit has de prendre medicació per poder baixar intensitat, relaxar, poder dormir, i a la nit i al matí han de prendre medicació per estimular-se i per agafar el ritme. Llavors el que ens estem trobant és una classe treballadora cada vegada més depenent dels fàrmacs per poder aguantar les seves jornades de treball quotidianes. Això té uns efectes en termes de salut pública impressionants, té uns efectes gravíssims. I no és lògic que estiguem vivint aquesta situació amb un sector d'activitat que està creixent i que està tenint uns beneficis tan elevats com està tenint.